M'abuelo fou llaurona, m'abuelo fou llauró. No faltarem mai les bledes. I ara que ja soc padrí, que vull ser llauró. I asfalt damunt d'eixes terres. Passa el temps, roda la cadena, ara asfalt on hi havia terra, operaris, actors secundaris d'esta brama. Va de vie, un programme sobre tot que envolta el binatural, de la mà de Jérôme Chénaud. A tots es donen faena, i jo tenia el meu camp, ja no treballo en la terra, ens venen prosperitat. Bon dia, bona vespre, companyes i companys. Benvinguts al vostre programa Va de vie a Radio Pego. Avui parlarem d'un tema que genera molt de debat entre els amants del vi natural. Quan un vi té un gust estrany, és un defecte o una característica pròpia? Perquè si, sense additius ni estabilitzants, un vi pot sorprendre, per a bé o per a mal. Però allò que de primeres ens sembla un defecte no ho és necessàriament. En un vi natural, la qualitat del raïm i el treball al celler ho són tot. A diferència dels vins industrials, on un problema es pot corregir amb llevats seleccionats, estabilitzant, sofre o també la temperatura del most. Així, si la verema no és perfecta o la vinificació ben controlada, el vi pot desenvolupar defectes. Això no significa que tots els vins naturals siguin inestables, de cap manera, però sí que són més sensibles a les variacions climàtiques, a les llevats autòctones i a la seva evolució en ampolla. Una anyada pot donar un vi espectacular i la següent un vi més complicat. Si obres una ampolla i notes una olor estranya, no tingues pressa per a jutjar-la. És essencial esperar almenys 30 minuts o fins i tot transvasar-la dins una garrafa. Per exemple, la reducció. Alguns vins naturals, sobretot els negres joves, poden tindre inicialment una olor a cautxú, au podrit o gas, però amb una mica d'aire aquestes aromes desapareixen i deixen pas a un vi pur i vibrant. Ara bé, no tots els defectes desapareixen, o almenys no sempre. Quins defectes són acceptables i quins no? L'oxidació, per exemple, pot ser un problema o no. Si un vi blanc recorda a poma madura o nau, pot ser un tret estilístic desitjat per l'enòleg, com en vins criats en amfora o sota flor. Però si és una oxidació no controlada, pot acabar apagant la fruita i desequilibrant el vi. El gust de suri, en canvi, és més controvertit. És eixa sensació estranya en boca que recorda a crosta de formatge o llet agre, i que sol aparèixer sobretot al final del glob. Aquest defecte pot disminuir amb el temps en ampolla, sobretot en vins amb bona acidesa i estructura. Però cuidat, perquè si apareix una vegada oberta l'ampolla, normalment torna després d'uns minuts en contacte amb l'aire, fent difícil gaudir del vi. Un altre cas és dels Brettanomyces o bret. Aquestes llevats salvatges poden aportar aromes de cuir, quadre o animal. En petites dosis donen complexitat i profunditat al vi, però si dominen massa, podem tapar completament la fruita i fer que tots els vins del celler s'assemblen massa entre ells. Després, tenim els vins tranquils, que, en boca, tenen un punt d'efervescència inesperat. Això passa quan queda una mica de gas dissolt per una fermentació incompleta. Però no és un problema greu. Amb una bona decantació
o sacsejant lleugerament el vi se'n va. També trobem casos d'acidesa volatil elevada, eixa sensació lleugerament punxant que pot recordar al vi negre o al dissolvent. En xicotetes quantitats pot aportar tensió i energia al vi, però quan és massa intensa passa de ser un tret interessant a un defecte que domina tot el conjunt. Hi ha també altres desviacions més subtils. Alguns vins naturals tenen un punt làctic, com si recordaren a iogurt o mantega, sovint a causa d'una fermentació mal controlada. En alguns casos és interessant, però en altres pot trencar l'equilibri del vi. Finalment, no podem oblidar les aromes que venen dels recipients on s'ha criat el vi, com les àmfores. Un toc terrós pot ser agradable, però si el vi es veu massa marcat el recipient i la fruita desapareix, no és tan positiu. Els vins naturals són vins vius i, per tant, pot ser imprevisibles. Però això no significa que tot valga o que un vi mal elaborat siga excusable només perquè és natural. Alguns defectes són passatgers i es corregeixen amb aeració, altres poden ser interessants en xicotetes dosis. I uns altres són clarament errors que no haurien d'estar en un vi ben fet. L'important és aprendre a diferenciar-los. Beure vi natural també és educar el nostre paladar i saber què ens agrada i què no. Salut i vi! I és moment d'estar units